Així de senzill, Catalunya n'està farta i se'n va d'Espanya. Aquest és el missatge que més d'un milió i mig de catalans van voler expressar aquest dimarts als carrers de Barcelona en la manifestació més multitudinària de la història moderna de Catalunya. La potència del poble, de la gent del poble, ha posat al descobert la impotència dels polítics. Bé, a mi em sembla que la gent és ben clar que hem dit el què. Ara cal que els polítics s'espavilin a trobar el com per tirar endavant aquest què. La mobilització va ser un tsunami independentista que ja de bon matí va omplir Barcelona d'estelades. El Baix Empordà no es va quedar al marge d'aquesta espectacular manifestació i es va sumar a l'esdeveniment amb la mobilització d'una vintena d'autobusos que van sortir de poblacions com Torroella, Calonge, Sant Feliu o Platja d'Aro, entre d'altres. En el conjunt de les comarques gironines, quasi 200 autobusos i dos trens van traslladar manifestants fins a la capital del país. La manifestació va ser festiva, pacífica i familiar. A primera hora de la tarda, desenes d'independentistes van pujar als autobusos que sortien de la comarca i van enfilar cap a Barcelona en una processó d'autocars que va convertir l'autopista en una caravana per reclamar l'estat propi. Cares conegudes de pràcticament tot l'espectre polític de la comarca van anar fins a la capital del país reproduint la unitat de la majoria dels partits en l'àmbit nacional. Uns partits que ara hauran d'entomar el missatge de la manifestació que situa la independència en el centre del debat polític. Jo crec que els dos grans partits d'aquí a Catalunya s'havien d'haver posicionat i havien d'haver tingut les idees molt més clares, no haver jugat tant d'ambigüitat com han jugat. El poble ha parlat, per tant, tothom que hi hagi de prendre nota, que la prengui. Missatges amb matís diferent, però sota un mateix paraigua, el de la defensa de la independència de Catalunya en el si dels estats d'Europa. Un missatge que va calant entre la població. Segons les últimes enquestes del Centre d'Estudis d'Opinió, la independència ja és l'opció majoritària dels catalans en un hipotètic referèndum d'autodeterminació. I l'eix nacional es desplaça cada cop més cap a postures sobiranistes, especialment després de les sentències contra l'Estatut i el model lingüístic del país. La resposta a aquest desafiament d'una part cada cop més important de la societat catalana es va deixar sentir aquest dimarts a Barcelona. És moment de passar pàgina i iniciar un nou camí, el de l'estat propi.